Bon dia a tots i a totes, em trobe a Altea, al Palau d'Altea, al Centre d'Arts, perquè estic en qualitat d'ajudant en pràctiques del Consell Escolar de la Comunitat Valenciana i anem a mostrar-vos el simposi Repensem l'FP. Durant tot este dia anem a fer una sèrie de ponències en les que es parlarà de la realitat de l'FP i dels canvis que es poden introduir per a tal de millorar-lo. I bé, demà també continuarem amb aquestes ponències i jo vaig a mostrar-vos un poquet la realitat d'este simposi des de darrere, des de la part de la gent que ho hem organitzat o que hem ajudat a organitzar-lo. Bé, acabem de terminar el panell d'experts. Ha sigut molt interessant. S'han dit un munt de coses que podeu veure al meu Twitter. Estaven plantejant aspectes de renovació i de reinterpretació i de repensar l'FP. Ha sigut un matí molt interessant. D'ací s'elaborarà un informe per tal de millorar l'FP. Ara se n'anem a menjar i fins així de moment. Hem tingut un menjar ahir a Casa Gadea i ara anem a fer les ponències de la vesprada. Bé, doncs ja s'ha acabat la primera jornada de ponències i de portes reflexionant sobre l'FP i ara tinc temps lliure fins les 9 i mitja, crec que tenim el sopar. La veritat és que estic molt cansat, ha sigut un dia dur, molt dur, perquè això, si em seguiu a Twitter podreu veure que he publicat un munt de frases, un munt de sentències que han fet els ponents. Més que ponents està sent com una conversa molt distendida però a la vegada molt il·lustrativa i molt eficaç. Està sent una experiència enriquidora a nivell de descobrir un poc com és la realitat de l'FP a la Comunitat Valenciana, així com a Espanya en els meus casos, i també les meues pràctiques encara que són de la universitat, tot crec que té a veure. Està sent una cosa molt xula, tant professionalment com personalment, com penso també que per a la societat valenciana, perquè al cap i a la fi quan s'elaboris informes es poden arreglar moltes coses que ara mateix no estan ben usades i això és la meva humil reflexió instantània, momentània, abans de prendre'm un bany perquè estic de veritat supercansat. Però bé, seguiré informant-vos després en el sopar i demà en l'últim dia d'estes jornades Repensem l'FP. Vale, jo acabo de descobrir que hi ha llums al sostre. Tinc acreditació i tot oficial. Mireu, Daniel. No us ensenyo el cognom perquè això no és oficial. Bé, ja és per la nit, hem sopat i ara me'n vaig a dormir perquè demà ens espera un dia també molt intens, tuitejant i donant cobertura per les xarxes socials a tots els esdeveniments, a totes les ponències, a tot el que s'està dint al respecte de Repensem l'FP. No us oblideu de que qualsevol cosa que fiqueu el hashtag que apareix ara mateix en pantalla i no us oblideu així mateix de que així baix a la caixeta de la descripció us deixaré totes les xarxes socials i tot el que heu de saber per a poder investigar i veure més coses sobre Repensem l'FP. Ens veiem en una estoneta quan siga de dia. Bé, i amb aquest dia tan meravellós ja hem eixit de l'hotel, hem estat tot el matí fent open spaces per a veure un poc el tema de la innovació i l'orientació i ha sigut molt interessant, els meus companys estan per allí i ara anem a fer ja les conclusions i ja l'acte de cloenda i finalitzem el simposi. Bé, doncs ja hem acabat el simposi, ha sigut una cerimònia de cloenda molt guai i molt emotiva per banda d'Encarna Cuenca i bé, crec que han sigut 2 dies molt intensos, com ja he dit, però molt útils per a l'hora d'elaborar aquest informe que és l'objectiu del simposi, és elaborar un informe de millora de l'FP que pensem que és necessària. I bé, ahir he estat jo amb les meves companyes donant-ho tot en el Twitter, en l'Instagram, que podreu trobar a la
caixeta de la descripció. I ara anem a dinar ja i a dinar ja i a casa. Bé, doncs això és tot. Espero que us hagi agradat molt el vídeo. Doneu-li a like si us ha agradat. Compartiu-lo per totes les xarxes socials. Deixeu-me un comentari, no us oblideu de subscriure-vos al meu canal, Daniel Sunday, i de seguir-me a les meves xarxes socials. I des d'ací, des del TEA, em dic adeu.